¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Amenaça de vaga indefinida en la recollida de FEM i Neteja Oliva. Juana Gregori serà la padrina de la Setmana Santa de Gandia. Oliva s'enfronta a una vaga indefinida de la neteja viària i recollida de residus, en ple mes de juliol i amb les platges plenes de turistes. El sindicat Comissions Obreres, juntament amb treballadors del servei a Oliva, han pres esta resolució una aturada de l'activitat laboral a partir del 21 de juliol. Des del sindicat s'argumenta que no hi ha avanços en el procés negociador entre l'Ajuntament d'Oliva, l'empresa adjudicatària del servei, Fobasa, i la representació legal de les persones treballadores, que des del passat 25 de gener ve reclamant millors condicions laborals, com ha indicat Isabel Amat, responsable d'Habitat València Sud del sindicat Comissions Obreres. Última negociació. No havia manera, estamos muy lejos de lo que se pide. Tenemos encima de 17 sanciones que no tienen ni pies ni cabeza. Unas tonterías, es todo presionar a la gente y así no se puede ir a trabajar. Que hasta aquí han dicho los trabajadores que ya no se aguanta más. Malgrat l'amenaça de vaga indefinida, els treballadors es mostren disposats a negociar al mateix temps que denuncien que no s'ha produït cap avanç en estos últims 6 mesos. En les reunions mantingudes fins a la data s'ha estat negociant un nou conveni que afecta a 55 treballadors per abordar tant la situació econòmica de la plantilla com la prevenció de riscos laborals, a més d'un pla de contingència per a treball en dies amb altes temperatures, ja que existeix un gran risc per estrès tèrmic en este sector. L'església de Sant Nicolau del Grau de Gandia ha estat reconeguda com a bé d'interès cultural a la categoria de monument. Com a motiu d'això, la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament de Gandia han organitzat avui una jornada d'arquitectura amb la presència d'eminents experts en la matèria. Al llarg del matí s'han desenvolupat diverses ponències en aquest temple que han estat presidides per Maria del Pilar Tebar, directora general de Cultura, i també per José Manuel Prieto, alcalde de Gandia. Jo crec que és una declaració de sobra d'importància per al Grau i per a la ciutat, no només per la figura de protecció que suposa, sinó també per la projecció que va a donar-li a l'element tan rellevant, tan singular de l'arquitectura modernista que és per a nosaltres, tan simbòlica també, l'església de Sant Nicolau. Aquesta jornada ha permès que l'església, que va ser construïda en 1962 de la mà de l'enginyer Eduardo Roja, sigui visitada per totes aquelles persones interessades en la història, l'arquitectura i la cultura local. Juana Gregori Romero serà la padrina de la Setmana Santa de Gandia per al 2025. Ho anunciava nit la Junta Major de Germandats en una reunió mantinguda amb els germans majors de les Germandats de Gandia. Juana Gregori compta amb una àmplia trajectòria des de la Setmana Santa de Gandia. Ha sigut cambrera de la Germandat del Santíssim Crist del Silenci entre 2013 i 2019 i ha format part també de la Junta Directiva d'aquesta Germandat. De moment tot el que m'arriba és de molta alegria, molta felicitat, molta emoció, molt dir estem en tu, el que fas a falta mos tens, en estos primers moments tot el que m'arriba és això. El pròxim 26 de juliol tindrà lloc l'acte de petició en el qual Juana Gregori acceptarà als Jardins de Foment el càrrec de padrina de la Setmana Santa de Gandia 2025 i cambrera del Crist ressuscitat. D'alguna manera continuar en aquest projecte, no? En aquest projecte que hem encetat, que no és altre que la Setmana Santa de Gandia. Sempre ho he dit, el projecte és treballar tots junts per a una única Setmana Santa i fer aquestes cosetes que, no, que van donant a conèixer més a la nostra ciutat i a la Setmana Santa. Pot ser els encontres i aquest futur museu que anem a començar a treballar ja de valent el més aviat possible i tenim per davant uns reptes importants, no?
davant la nova normativa que es prepara a nivell estatal sobre circulació de vehicles de mobilitat personal, el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha recordat alguns dels principals motius que deriven en esta ciutat en multes als conductors de patinets. Martínez Espasa ha indicat que la gran majoria de sancions als patinets es refereixen a circular però no deuen, ja que solen ocupar les voreres en els seus desplaçaments, a pesar de que està rotundament prohibit. Esto se basa en la normativa que tiene la ciudad de Gandía en su ordenanza de tráfico y de movilidad y, por tanto, yo creo que lo importante, justamente el mes pasado hicimos una nota de prensa haciendo balance de una campaña que estamos llevando a cabo durante todo el año sobre vehículos y, a ver, la principal sanción que poníamos en base a nuestras ordenanzas era la de circular por las aceras. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.